No hi és? Si hi era aquí, quan vam arribar ahir a la nit, i ara no hi és enlloc. Què l'heu vist? El Nemesio. Heu vist el Nemesio? L'heu vist aquí? Aquesta banda d'aquí, què heu vist el Nemesio? I vosaltres, el del mig, què heu vist el Nemesio? Nemesio! Nemesio! Amunt! Vinga, va! No l'he vist. Us he dit que s'ha perdut. Una vegada més. Ai, no pot ser. Cada vegada que agafem amb algun puesto, marxa! Sí, Com que què fem? Hem perdut el Nemesio i no pararan en tota la tarda. Ei, no cal que aplaudiu, no cal. Us faré una pregunta als quatre. Guatón, escolta bé. Ocarina, tu també, o Leopoldo, para les orelles. Isidre, ets el meu preferit. Em podeu dir qui li tocava fer guàrdia aquesta nit? A tu! Vale. Ja m'he enterat. Ara sí que sóc un veritable cap. Esteu preparats? Vosaltres no. Ells. Espera, darle a los caballos en el culo. Endavant! Endavant la tartana! Vinga, endavant! Va, guasón! Ei! Aixequem el cul de l'amfiteatre! Amunt! Senyores i senyors, comença la cercavila!